El vídeo aquell del resum de l'any, on s'hi veu tot el que hem fet des de Difolc durant aquest 2025. Que si els tallers a les escoles, la GIF, la Plec... Hem fet tantes coses que ni temps a passar per casa. L'animal, el ritme ens fa vibrar, les danses dels pobles del nostre poble a ballar. Espiar per Instagram i vaig veure que havies penjat unes fotos a Còrsega, però mira que m'hi havia fixat i el vídeo no les he vist pas en aquest vídeo resum. Sí, estava guapo en aquelles fotos al Port Vell de Bastia, Doncs el vídeo no les has vist perquè encara en queda un altre de resum, el de la segona meitat de l'any. La llum, la cultura catalana es desplega com un perfum. Però bé, el cas és que rondant per aquí vaig conèixer en Jordi Ballesteros, un músic d'aquí, de Campdevànol, que cauràs de cul del bé que toca. De qui són aquells infants? De qui són aquells infants? De frares i capellans. De qui són aquells infants? De qui són aquells infants? De frares i capellans. També celebrem els Premis Adifolc 2025, que reconeixen persones, grups i federacions que heu contribuït de manera especial a la projecció i internacionalització de la cultura popular. El grup de l'any, la federació de l'any i el reconeixement de l'any són guardons que neixen del treball comú de moltes entitats que al llarg del 2025 heu estat presents en els actes de Difolc, tant a casa nostra com arreu del món. Per tant, estem parlant d'un any de balanç, d'un balanç d'aquest any i també aquests guardons que d'aquí molt poquet que també es donaran i també premiaran i posaran en valor la tasca de persones, federacions i entitats. I hem fet una acollida realment espectacular a totes aquestes persones que han vingut d'arreu de Catalunya per reconèixer-nos, per gaudir d'aquesta gala. Per tant, sobretot, tinc aquest gran agraïment a vosaltres que feu possible que Campdevànol tingui aquesta riquesa i aquesta vida cultural tan bona, perquè Campdevànol és cultura. Moltíssimes gràcies, de debò. Grup de l'any 2025.
Colla de Diables Xeron de Móra d'Ebre. Des de principis d'any no parem i la veritat este premi no és sol del Xeron, és de tots els que han estat finalistes, però enhorabona Xeron, no us lo mereixeu. Federació de l'any 2025. Ara i sempre, per la difusió en el món educatiu. Reconeixement per una entitat molt jove, però carregada d'il·lusió, i aquest reconeixement va per totes vosaltres, perquè al final nosaltres, com ara i sempre, representem un projecte que defensa que la cultura popular és inclusiva. La cultura popular, de fet, ens ha agradat moltíssim els discursos, és màgia, precisament, és la màgia dels somriures. Amb totes vosaltres, amb totes les persones que ens coneixem i les que no, que defenseu la cultura popular a través d'aquesta màgia dels somriures, compartint amb la resta aquests valors, vosaltres també sou ara i sempre. Per tant, aquest reconeixement va per vosaltres, colles, entitats, federacions de Catalunya de la cultura popular. Coneixement de l'any 2025. El poble de Vilanova d'Espolla. Per la seva continuada implicació a Conyines GIF Catalunya, amb l'entrega de tota la seva població per fusionar la cultura catalana amb la cultura dels països internacionals. Nosaltres venim de Vilanova d'Espolla, que no tenim alcalde, pertaneixem a la Torre Claramunt, a la comarca de l'Anoia, un poble molt petit, no arribem a 200 habitants, però estem molt contents de formar part de la família Adifolk des de fa ja 6 anys, perquè és l'única manera que nosaltres haguéssim pogut gaudir de tots els espectacles que han visitat el poble, gent de Turquia, d'Argentina, de Costa Rica. Si no fóssim per ells i per aquesta associació, seria impossible que un poble tan petit pogués gaudir d'aquest espectacle. Aquest any 2026, el 38è Plec Internacional portarà la cultura popular catalana a una ciutat plena d'història, elegància i inspiració. Una ciutat on la tradició i la modernitat es troben en perfecta harmonia. Viatjarem a Estocolm, Suècia. El passat setembre a Bastia. Un moment nostàlgic que marca el final de la Plec Internacional. Només de pensar-hi se'm posa la pell de gallina. Mireu les imatges d'aquest moment que ja és tradició als aplecs. Carai, Pol, quin momentàs que vas viure! I ara un altre, clar! Ara sí, doncs és el moment d'oficiar aquest traspàs en què la cultura catalana i la Plec Internacional passen el relleu de Bastia a Estocolm. Quina emoció!
Aquí, que es vegi, que es vegi. Molt bé. Doncs la ciutat d'Estocolm ja té la senyera de l'aplec i la custodiarà, la custodiarà fins l'acte inaugural del 38è aplec internacional, com dèiem, el proper 14 d'agost, quan s'hi serà, en aquest cas, a Estocolm. During 1 week in August, every year Stockholm really comes alive. That's when Stockholmers take to the streets of the historic city center to meet, to dance, to listen to concerts and discover new culture, eat together, drink and party. In 2026, thanks to you, this will be a bigger celebration than ever. Genom hela den stille till